Molts diuen que és la germana petita de la natació, però la natació amb aletes és una modalitat esportiva que, tot i practicar-se en una piscina, forma part de les activitats subaquàtiques. I al Club Esportiu Mediterrani hi ha l'única entitat esportiva de Barcelona que practica aquesta modalitat. Feia natació i vaig veure que la natació amb aletes és un esport molt més ràpid i és més entretingut. Hi ha cursets aquí al MEI també de natació normal i llavors em cridava l'atenció que hi havia gent entrenant amb aletes i em semblava molt com espectacular. A més, un dia em van dir de provar i no sé, al provar-ho i tot em va agradar molt i llavors vaig decidir apuntar-m'hi. És com molt més espectacular que la natació perquè pots assolir unes velocitats molt més ràpides. La natació amb aletes és ben bé com la natació, l'únic que canvia és el material que utilitzem, la monaleta, les aletes per anar a crawl i el tub sempre obligatori, a no ser que sigui apnea, que anem sense res. El material bàsic el formen les aletes, el tub i en algunes modalitats les ampolles d'aire. Per la resta, aquests nedadors del Medi no es diferencien gaire dels nedadors convencionals. Canvien el fet del material, realment, però els metres i el físic que fem és bastant semblant. L'únic és el material, que entrenem més en tub, entrenem més amb aletes. Una cosa bastant important i en la que es guanya bastant temps i aconsegueixes anar més ràpid és si aconsegueixes fer després del viratge tota l'apnea, és a dir, en nedar amb subaquàtic. De moment, els nedadors del Mediterrani es preparen pel Campionat de Catalunya que es disputarà el 2 i 3 de juny al Club Natació L'Hospitalet.